L'experiència de BTV va ser guapa, no? L'experiència de BTV. Sí, Era anar de cul, a tope, no? O no? doncs no tant, perquè hi havia... BTV, aclarim, 98-2002. Això està molt bé, eh? 1998-2002, que és quan... Època d'aquí. Que ho va agafar el Manuel Huerga. Clar, però has de dir noms i cognoms. Clar, és a dir, Manuel Huerga entra a BTV i obre les portes i finestres perquè surti tota la polillat i surti... i regenera l'aire i obre les portes a tothom, tal qual, a tothom. És a dir, canvi d'idees, canvi... Jo no coneixia la tele de BTV d'abans, però clar, és a dir, jo ho vaig veure ja a la pròpia tele, per la televisió. A mi m'agrada mirar la tele. I clar, quan vaig veure la BTV que s'estava ensenyant, jo vaig pensar, ostres, jo vull fer una cosa aquí. Perquè clar, ja es respirava que allà hi havia la mà de tothom. Allà era molt divertit perquè hi havia les màquines, tu les agafaves, donaves una volta, sembles com un maton, no? Poder tenir una càmera. Un maton, deixaves allà la cinta, no? En certa manera. Però bueno, jo vaig coincidir amb l'Hispano, amb l'Andrés Hispano. l'Andrés, sí. El Huelga no el vaig... No hi era, hi havia l'Hispano quan jo... L'Hispano és el que portava les nits temàtiques i les càpsules les portava el... Ostres, ara no me'n recordaré, no? Però vaja. Però el Manel era sempre allà al despatx, amb el Cuqui, que era el productor. I estaves també amb la Mercè Alsina, també rondava per allà, no? Com? La Mercè Alsina també rondava per allà, no? La Mercè havia fet algunes coses, també. Sí, jo no havia coincidit gaire amb ella, però vaja, era una cosa que és això, que era obert als artistes, hi anaven artistes, plantejaven una cosa, li donaven una càmera, i a mi, jo havia donat classes m'agradava molt el vídeo i havia donat tallers de història del cinema experimental i primer vídeo, però perquè no podia donar un taller, perquè jo no tenia un duro per comprar-me una càmera. És a dir, i el fet de que jo sapigués que podia tenir una càmera, allà em van tenir, és a dir, perquè no podia comprar-me una càmera. Sí, l'espai era... Bueno, el moment va ser maco, però al mateix lloc, l'any 86, es feien també vídeos, així en plan més locati, no? En la tele, en aquella tele? Sí, hi havia... Sí, s'experimentava molt amb maquinària i tot això, no? Que això va donar peu a moltes coses. El que passa que la segona volta, es pot dir que BTV va ser la segona volta, esclar, va sortir Canal. Llavors, en certa manera, esclar, les teles, per fi, les teles locals. Allò que sempre es havia parlat i parlat, al final es va fer miracle que es fessin les teles locals. Clar, no, i allà entrava tothom, perquè, i a més, jo m'agradava muntar la nit, i sempre agafava hora de les 10 del vespre a les 7 del matí. I a la nit, les cabines estaven sempre plenes de gent. Hi havia un ambient de gent, de joves. Jo era de les grans, però era de les grans, de la senyora d'allà, però... No, però confessa aquí al pie del canyón, passa el que passa, i un llatxant-se, això és el que diem, ara de cul, és un foradet, que t'hi poses, no? Això vol dir anar, o no? No ho sé, però la veritat és que hi havia un molt bon ambient, tothom allà treballant el seu, gent de tota mena, és a dir, no sé, ara me'n recordo, és a dir, un programa que es va fer de porters de Barcelona, que ho va fer un porter de Barcelona, un porter de l'Eixample. Ell volia fer deia que havia d'haver un programa sobre porters, i va plantejar la idea i tal, i li van dir que sí, li van donar la càmera i va anar a veure tots els porters de l'Eixample i de no sé on, i el tio va fer el seu programa sobre els porters. Doncs jo aquest home, jo el vaig veure a la nit. Al principi pensava porters de futbol, nena. No, porters dels edificis. Sí, perquè bueno, ara queden 4 gats, 4 porteros pijos. No, imagina't. De la zona alta, que són matons, no? És que això ja és un document de per si. És un document, i a més, el tio era ell mateix porter. Per tant, la mirada d'aquest tio no té res a veure amb qualsevol tio que vagi voler fer un reportatge sobre porters de Barcelona. Era un porter que va dir, ara s'han d'ensenyar que aquí hi ha una gent que són porters i era un reportatge fantàstic. Un altre dia, per exemple, que també m'ha quedat aquí gravat, uns tios que corrien per allà, amb aquells pantalons, que eren raperos, uns raperos allò analfabets,
Sí, per dir-ho així, perquè ens entenguem, perquè uns tios, però així, joves, molt joves i tal, i ells es van fer un programa sobre el rap, però genial, genial. És a dir, jo de pell de gallina, i vaig veure com el muntaven i com estava, i els tios allà, i què ensenyaven? Ensenyaven com creaven les cançons, i no sé què i tal, i ensenyaven la pantalla del programa amb el qual feien els talls de so i tal. I jo allà vaig veure el que era el rap. És a dir, estaven ensenyant realment el que era el rap, aquests tios. Estaven utilitzant la creació. És a dir, estaven ensenyant el que feien ells. La creació, doncs això és fer un reportatge. Aquests tios no sabien fer anar una càmera, però tenien ganes de fer un programa sobre el que feien. I ostres, jo sempre ho deia, dic, aquests programes fets per la gent que fa les coses són realment els que t'ensenyen les coses de debò. I això no ho fan, no ho fa ningú. Ara les teles envien 4 tios que graven a la gent i munten un reportatge i no és el mateix. El que passa que un documental a vegades és molt llarg de temps, o sigui, hi ha documentals de fer això, els porters, potser necessita molt de temps per poder, exacte, de veure aquest, de veure l'altre, de trobar el seu moment, la seva glòria, no, en certa manera, glòria de divertimento, perquè també... No, però allà, clar, el bo d'això és que no és així. És a dir, aquest tio, el porter, va anar amb la idea i l'Andrés Hispano va dir nits temàtiques, pum, pum, va virar la xarxa, va dir això, sortirà tal dia. Aleshores, clar, abans de tal dia s'havia de muntar, necessitava 3 dies de muntatge, el que sigui, tal, amb un muntador, i clar, i aquell porter es va espavilar a portar les coses, a quedar, a tancar el programa, perquè hi havia una data de programació del programa, d'ensenyar-lo per la tele. Clar, això ja limita i ja fa anar. Això ja... I el tio que no ho fa queda fora. Si no surt aquell dia, allò ja queda fora, ja quedava... No, però jo no me'n referia a no respectar el time de producció. A veure, si hi ha un time de producció, tu l'has de respectar. Però després hi ha l'altre tema que tu pots negociar quin time de producció tu vols. I això has de poder negociar. Sí. No t'has de menjar. Això és això. Sí. Bueno. I una altra cosa que vull dir d'això és que... Si no tallo... No, perquè és que per mi és molt important, i m'agrada molt que ho hagis tret, que és que, per exemple, els videopoemes, jo feia videopoemes. Això de que a les càpsules aquelles que passaven, tu estaves dinant o estaves en qualsevol moment, vas a planxar una cosa o el que sigui, pum, surt clanc, aquelles càpsules que sortien contínuament, pum, un videopoema. I saps que li entra tothom a la casa, vull dir, la qual cosa les teles, abans de posar una cosa, un poema, alguna cosa així, sempre està contextualitzat. Això de, després de qualsevol cosa que passava per Barcelona, sortir un videopoema, m'encantava. No, perquè és això aquí, hi ha tipus de producció que està molt bé que siguin molt breus. Clar, 3 minuts, fantàstic. Però no vol dir que totes han de ser breus, sinó que pot haver-hi això, aquests talls, uns de mig, un de llarga, i un d'hiperllarga, i un hipercurta, no? Hasta un flash, no? Vull dir, té que haver-hi bueno, poder fer el que es pugui, o el que es vulgui.